primer de tot, el que jo crec que caldria és una disculpa de l'alcalde en persona. Jo crec que demanaria que la gent que pugui escolti l'àudio complet a Osona, al 99 o a tradell.com o allà on que sé que l'han penjat íntegrament, no? I veuran, doncs, que jo crec que és clar, el que intentem és expressar uns temes que segurament a vegades no agraden, perquè, o sigui, de problemes a l'Ajuntament no n'hi hauria si nosaltres anéssim allà i votéssim sí a tot, vull dir, s'haurien acabat els problemes, eh? Vull dir, no? Uh-huh. Per tant, sí que és culpa nostra que es produeix aquesta situació, és culpa nostra perquè precisament volem fer la nostra tasca i volem parlar de les coses que toca i volem que l'Ajuntament avanci i volem, doncs, també, en certa manera, vetllar per la legalitat i vetllar perquè bueno, la nostra visió del programa pugui tirar endavant. No és possible, senzillament passa això, i crec que aquest dia queda clar. Vull dir, jo intento exposar un fet, l'alcalde m'interromp, em torna a interrompre, i al final, doncs, clar, aquesta postura de fer d'àrbitre entre el secretari, no, escolti, el secretari és una persona que reiteradament ha insultat a les persones d'Esquerra, i el que s'hauria de fer és obrir-li un expedient, perquè nosaltres mai hem insultat a ningú. Vull dir, nosaltres podem treure un tema que no agrada, el podem explicar més bé, més malament, amb unes formes més correctes, menys correctes, però que no hem faltat mai és el respecte a ningú. D'entrada exigeix disculpes per part de l'alcalde. Sí, jo penso que és fonamental. Per tant, es planteja deixar l'Ajuntament? Jo sí. Sí, sí. No assistir al proper ple? Jo tampoc no em vull posar allò, perquè un és esclau de les seves paraules i amo dels seus silencis, no? Però jo crec que diguem, estic fart a títol personal, jo tinc fills, sóc molt feliç sense l'Ajuntament de Tradell, saps? I jo penso que, esclar, sap greu perquè tu tens un compromís amb la gent que t'ha votat, tens un compromís amb els companys, que, bueno, clar que, diguem, són gent que sempre m'ha donat suport i els estimo molt, i sap molt greu que es poguessin quedar una miqueta penjats, no? Però les circumstàncies són les que són, i jo crec que, esclar, per sobre de les coses, de totes les coses hi ha la salut i el fet de dir, hosti, clar, no fa pas, devia ser el desembre del 2007, nosaltres vam demanar que retirés un punt de l'ordre del dia perquè hi havia l'expedient buit, vull dir, la llei diu que quan es convoca, ja feia dies que estava convocat, hi havia d'haver la documentació, doncs vam demanar que es retirés l'expedient i l'alcalde ens va fer cas en contra del que li recomanava, en aquest cas el secretari. Doncs bé, el secretari la setmana següent es va negar a tramitar el POSC, que és la subvenció més important que pot demanar l'Ajuntament, a banda d'això que ha sortit ara del FEI, el Pla Zapatero, no?, que ho supera, no? Uh-huh. Doncs ho va haver de fer una altra persona, i tot perquè es va fer cabal d'Esquerra, no? També, per tant, té una certa lògica que quan passa això, l'equip de govern es posicioni, i això, com és lògic, no ho sé, perquè això ens ho va explicar en persona l'alcalde, en Lluís Verdaguer, que havia passat aquest fet, no? L'alcalde em va tallar, doncs, perquè senzillament no li agradava el que estàvem dient, no perquè ho diguéssim malament ni mala educació, sinó senzillament perquè el que estàvem dient no li agradava, i no li agradava probablement perquè jo entenc que teníem la raó, i després això ens va deixar en algun lloc, tal com es veu aquí, i en qualsevol dels casos aquí hi ha persones a les quals no se'ls ha parat mai el peu. Vull dir, el secretari de l'Ajuntament és l'assessor legal, ens ho recorda cada 2x3, però si tu vas a les 9 del matí de qualsevol dia veuràs que hi ha el seu cotxe davant de l'Ajuntament, i a les dues continua al mateix lloc, i davant de l'Ajuntament ja és on hablava la resta de ciutadans del món de Tradell o d'un altre lloc, han de posar un rellotge i han de complir amb un horari. Ell no, doncs, hosti, ningú no li ha dit mai a aquesta persona que com a assessor legal de l'Ajuntament hauria de ser la primera que hauria d'un exemple, i que no es pot deixar el cotxe allà, perquè qualsevol altre ciutadà li posarà una multa, no? I amb ell resulta que no. Hem de parlar el dilluns, ens reunirem i en parlarem, però també és veritat que a títol personal, és una miqueta allò que arribes ja al cap del camí, vull dir, a mi si no se'm garanteix que com a persona i com a... especialment com a persona, se'm respecta i se'm tracta un mínim de, bueno, la consideració normal que toca i que em podré expressar, i que no em trobaré constantment amb el paternalisme d'en Lluís Verdaguer, que considera que qualsevol cosa que dic jo ja és demagògia, no? Encara que sigui, diguem, d'un sentit comú abrumador, doncs, si no és això, jo particularment arribes a un punt de dir, home, jo l'Ajuntament de Tradell porto ja molts anys picant pedra, porto ja moltes emprenyades, perquè no és ni el primer cop ni és l'últim, i si no es posa remei tampoc serà l'últim, no? I